Dic Joan Benavent i a continuació us parlaré d'un manuscrit que es conserva avui a la Biblioteca Nacional d'Andorra, però que en origen prové de la Casa Museu Araïm Plandolit. Es tracta del quadern musical, o també anomenat periòdic musical, de Maria Rosa d'Areny Jordana, que al voltant de l'any 1820 es va enquadernar per recollir diferents peces en voga a la Catalunya de finals del segle XVIII i primers anys del segle XIX. Es tracta d'un manuscrit que conté peces religioses, arranjaments de sinfonies orquestrals per a fortepiano, també reduccions de peces operístiques que en aquell moment s'estrenaven al Teatre Santa Creu de Barcelona i que provenien en la seva majoria d'Itàlia, diferents centres italians, i que a través de Barcelona van arribar aquí, a Andorra, i en concret a la Catedral d'Urgell. La major part de partitures que trobarem en aquest manuscrit, la hipòtesi inicial és que parteixen de la Catedral d'Urgell a través d'un dels seus personatges més importants d'aquesta època, que és l'organista Antoni Coderch i Naudi. Tot apunta, per la cal·ligrafia dels manuscrits, que el docent que ensenyava el fortepiano a la propietària del document era l'organista de la catedral. I la comparació entre manuscrits de la catedral, de l'Arxiu Històric de Cervera i també dels manuscrits andorrans del manuscrit en qüestió ens fan pensar que el docent que va ensenyar aquestes peces i que va transcriure moltes d'aquestes peces va ser l'esmentat organista Antoni Coderch. Doncs bé, passem a veure el manuscrit. Aquí tenim la portada del manuscrit, que en el seu títol ens diu Periódico de Música de la senyora Doña María Rosa de Areny. I en obrir el document el que trobem és una enquadernació bastant acurada, amb uns fulls de guarda de protecció amb elements florals. I després el que ens apareix ja és la primera partitura. Aquí trobem una de les primeres contradiccions que apareixen al manuscrit, i és que en el seu títol se'ns especifica que el volum sembla ser que va ser enquadernat al 1820, però aquesta partitura que trobem, aquesta peça, és del 1853 i ens fa pensar que va ser inclòs el manuscrit amb posterioritat. La major part de partitures no venen datades, però algunes ens indiquen que són del 1818 i 1819. El volum en qüestió està ple d'anotacions que fan pensar que en un primer terme les peces musicals no estaven destinades a un volum conjunt, perquè de la guillotina del procés d'enquadernació del document i dels diferents copistes que conformen el manuscrit s'aprecien aquests trets diferenciadors entre les partitures. En la majoria dels casos, partitures destinades a la seva propietària. I a més tenim aquesta contradansa per a la diversió de Doña María Rosa de Areny. Val a dir que l'assignació a la propietat del document va donar lloc a algunes recerques a diferents arxius, perquè en un primer terme es va considerar que la propietària del document era la segona baronessa de Senaller, que porta per nom Maria d'Areny Jordana, però aquí no apareixia enlloc el nom de Rosa. Va ser a l'Escorcollar els llibres sacramentals, en concret els llibres de baptismes, de diferents localitats, en aquest cas de la localitat de Pujol i de la Seu d'Urgell, on es va poder confegir ja l'arbre genealògic que veiem aquí, determinant que la propietària del manuscrit és Maria de los Dolores Rosa Francisca. I aquí sí ens apareix la menció a Rosa, que ens dona una mica més d'informació, que va ser a la vegada la mare del tercer baró de Senaller. Val a dir que del manuscrit destaquen diferents sinfonies de Carles Baguer. Carles Baguer va ser un dels organistes de la catedral de Barcelona a inicis del segle XIX i en concret tenim una sinfonia, en aquest cas és una sinfonia, la novena sinfonia de Carles Baguer, que originàriament està en tonalitat de re major, però que en la transcripció que tenim al manuscrit està en do major, la qual cosa ens manifesta l'adaptabilitat dels materials més propis de l'àmbit professional de la música als àmbits més domèstics i més privats, en els que les partitures es transportaven i s'adaptaven als àmbits més docents i més privats. A més, el detall del marge inferior de la partitura, Volti presto, mi senyora, els termes italians de passeu la pàgina ràpidament i la declaració de mi senyora, fa pensar en aquesta dualitat docent. El volum reuneix un cert nombre de minuets, contradances i valsos que eren
peces populars en el moment i, a més, té un cert nombre d'òperes en boga, com deia abans, al Teatre Santa Creu de Barcelona, que era la porta d'entrada de la música italiana operística en aquells anys a tot àmbit estatal. I en concret anem a veure la comparació de dues partitures. En aquest cas es tracta d'una òpera de Domenico Cimarosa, La trame di Nuse, i en aquest cas l'obra original està extreta del directori de partitures Petrucci Music Library, que és una biblioteca en línia gratuïta de partitures ja lliures d'accés. S'ha extret aquesta partitura d'aquí. I aquí veiem la partitura per a trompes, oboès, violins, viola, fagot i baix. Al comparar la partitura publicada amb el manuscrit andorrà, el que trobem és que la melodia originària dels violins primers, aquesta que apareix en la imatge superior, al manuscrit andorrà ens apareix en una reducció pianística. Per tant, un cop més, es veu com del repertori més professional dels músics s'adaptaven els materials a l'àmbit privat. La següent comparativa que farem és d'una òpera de Rossini. Rossini és un dels autors operístics que més representació té en el manuscrit andorrà i s'aprecia al comparar les òperes l'estrena absoluta de l'òpera amb la presència andorrana dels manuscrits, que en alguns casos es disten tan sols de 6 i 7 anys, és a dir, entre l'estrena de l'òpera italiana, la seva posterior representació a Barcelona i la seva posterior reducció en les partitures andorranes, en alguns casos es troba amb una diferència mínima de 6 anys. Doncs bé, en aquest cas anem a comparar de l'òpera Tancredi, el cor del tercer acte de l'òpera, al manuscrit andorrà trobem aquesta partitura i a la partitura original trobem aquesta altra, doncs, no reducció, sinó aquesta altra escriptura original per a orquestra. Passem ara a escoltar i comparar el manuscrit andorrà amb la partitura original. En aquest cas concret escoltarem a l'orquestra i cor del Teatre Líric Giuseppe Verdi de Trieste en un enregistrament en directe de la temporada 2002-2003 que trobareu a YouTube. Amb tot, es tracta d'un manuscrit que reuneix 104 peces de diferents estils i gèneres musicals i que posa l'accent en la importància de les peces operístiques i de les reduccions per a tecla de sinfonies populars en aquell moment, en concret de compositors com Carles Baguer o alguna peça instrumental també de l'autor Rafael Compte o d'altres autors d'àmbit italià i, per tant, d'un panorama més europeu. Es tracta d'un manuscrit que reflexa les pràctiques privades de música i que separa de la línia de composicions i partitures existents als centres catedralicis, que fins al moment havia estat el centre d'hegemonia musical, donant pas ja, pocs anys després, a partir de les desamortitzacions, al canvi de paradigma que va haver en l'ensenyament musical, d'un àmbit eclesiàstic cap a un àmbit més privat. Moltes gràcies per la vostra atenció i, per descomptat, al Centre d'Estudis Històrics i Polítics de l'Institut d'Estudis Andorrans per haver-me oferit la possibilitat de presentar aquest document. Adéu a tothom.